Perdoni, la platja? No, vaja. Hola, la platja? Riera teniu aquí? Platja? No, Ah, piscina. Ah, teniu piscina? Ai. Hola, bona tarda, Perdó, Teniu piscina aquí? Sí, no? La piscina on està? Cap allà, Vale. Hola, perdó. Hola, què tal? Bona tarda. Hola! Ai, quanta gent que em saluda. Hola, què tal? Gràcies. Hola. Ai, espera. Ai! Ui, perdó, Ai! Senyora, aquí. On està la piscina? No sé, aquí no. Ah! Això és la cantata aquella, Ah, vaja, no hi ha piscina, No, jo venia a la cantata, Jo venia a cantar aquí. Jo sóc en Miqui i vinc de la Catalunya Nord. La meva família va venir a treballar aquí a Catalunya i, clar, jo de tant en tant baixo a dir-li hola, a veure com està el meu gatet, el meu gos, la meva mama, el meu papa, no? I sempre que els dic, no, aquest cap de setmana baixaré allà a Argentona i diu, allà a Argentona hi havia un tramvia que anava a Mataró i tal, i sempre em deien, allà cantaven la cançó de allà a Mataró hi havia un tramvia que... Ostres! Si són els músics de la coixinera, no? Un fort aplaudiment, sisplau! Un fort aplaudiment, sisplau! Que bé! Ostres! Clar, perquè... Vosaltres sou músics de carrer? Dani! Jo em sabia una cançó de músics de carrer. Us sembla si la cantem?
vaig a començar a explicar-vos la meva història que he portat en aquesta maleta, perquè he portat una maleta plena de records. Mireu, necessito que m'ajudeu. Cada cop que vaig a explicar un dels records que porto, m'haureu d'ajudar així amb els braços, a veure, famílies, no us veig, eh? Sí, m'agrada, sí, molt bé. A veure. Ai, va! És una nina. És la nina que la meva mare em va regalar quan jo era petita. Me la va comprar i de fet, la tinc allà al meu llit i sempre dorm molt amb ella. Sempre em recorda una cançó que em cantava la meva mama, que es deia Mareta, Mareta. Continuar a veure què trobem a la maleta, a veure aquestes manetes, a veure famílies, també ho podeu fer, molt bé. A veure. Ui, és un despertador. Mireu, aquest despertador em recorda el meu pare. Clar, jo de petit estava allà al meu llit, tan tranquil, mig sobat, i cada matí el meu pare em deia: Va, noi, lleva't! Ai, papa, deixa'm en pau, que vull continuar dormint una miqueta, va! Vinga, lleva't, que has d'anar a l'escola i que has d'esmorzar encara. Què escola ni esmorzar, papa? Que jo estic bé aquí amb el pijama de l'Spiderman! Però què Spiderman? Vinga, lleva't! I al final, cada matí em feia llevar. I havia d'anar al col·le. Però, la veritat, us confessaré una cosa, que jo sóc feliç sense fer feina.
m'enganxava així el meu pare, perdoneu, Mireu, continuem amb la història. A veure què trobarem ara. Ai! És una barca de paper. Mireu, aquesta barca era la barca del meu avi. Ell somiava, clar, era l'època del verano azul i tot això, somiava amb aquell superbarco, clar, al final es va haver de conformar amb un vaixell de paper. Però bé, era la barca del meu avi. Era la barca de l'avi Tomeu. Qui s'ha mort? L'avi mort! Qui l'enterra? L'avi Serra! Qui mora? La senyora! Qui riu? La Matilde! Saludar no, Hem quedat fer així, Vale. No, per si de cas. A veure. Hombre! Si és un acordió! Mireu, això que està tocant en Pau és un acordió diatònic. Allà, a la Catalunya Nord, quan jo era petit, tenia el meu profe d'acordió i em va ensenyar alguna coseta. De fet, ja veieu, he acabat tocant el triangle i poca cosa més. Vull dir, molt bo no era. Però és cert que sempre em cantava una cançó per fer un joc d'aquests. Tu te'n recordes, Dani? Que necessito una parella. Mira, començava la cosa així, feia. Sem. A Sant Marçal, a prop de la Bastida, vivia un pobre capellà. Menjava poc i una sopa bullida i de tant en tant so de pa. I així ens passàvem totes les estones del pati. Nois, ensenyem a les famílies aquest joc?
Mireu, jo de petit era molt dolent per menjar. Molt, molt. A mi m'agradava poca cosa més que la sopa. La meva àvia em deia, Miqui, se't posarà cara de sopa! No sé si tinc cara de sopa, però és igual. I la meva àvia sempre m'explicava, sempre que em feia la sopa m'explicava una història d'un noi que es deia Joan i que anava a la cuina. Tenia una història allà amb un gos superdivertida. Nois, expliquem la història d'en Joan? Nois, hola? Ah, vale. Vinga, va. En Joan ve de la cuina. Senyora, jo no li dic res, ja, és que ni ho intento. Mans de misteri, a veure. Mireu, aquest gat sí que no necessita presentació. Mireu, nois, què fa el gatet? A veure, i què fa el gat? Corre? És en Marraneu Torrecastanyes.
Ve una oloreta allà. Està... a sol... la meva Coca-Cola, les ulleres... És el tren d'allà, de Banyoles, allà hi estiuejava cada estiu amb la meva família. Veia tot l'estany, a vegades el monstre d'allà del llac. Bueno, no tu, jo sí. Doncs, nois, us sembla si cantem la cançó del tren pinxo de Banyoles? aquest ram de flors em recorda quan jo era petit, com tots els records, però em recorda la meva amigueta de petit, amigueta, nois, perquè un com fa quan està enamorat? No, espereu. No, però quan està molt enamorat, com fa? No, però espereu, perquè és que jo estava molt enamorat. I un dia jo vaig portar una rosa. Vaig agafar forces i li vaig donar. I em va fer un petó aquí a la galta. Alba, no miris, es diu Alba. Alba, aquest ram de flors te'l vull regalar
a tu. Em fas un petonet, Paula? Doncs va, dedicat a totes les nenes maques, que en som totes. Quasi arribant al final. A veure aquestes mans de misteri. A veure. Ui, una motxilla. Mireu, em veu una oloreta d'aquelles excursions que feia jo allà amb el col·le, que pujàvem a la muntanya. Una oloreta carn arrebossada que em feia el meu pare. Sí. Ai, ara que... No, de fet la carn arrebossada la portava el meu amic. No, a mi em feia el meu pare arròs bullit. I va, vinga, a la muntanya. Però et diré una cosa. A les muntanyes del Canigó hi pujava cada setmana. Per què no? Home, Dani, no sé per què ho dius. A veure, igual cada setmana, igual no m'he explicat bé. Un cop al mes. Jo posaria un cop al mes, tampoc fa falta de pujar un cop al mes. Igual hi pujava un cop a l'any. Ai, Dani, no sé si he pujat, però m'agrada anar d'excursió a mi. Doncs va, anem a cantar la cançó de les muntanyes del Canigó. Yeah.
aquest tramvia estava allà a Mataró, de la Caixa Laietana, no? Però aquí no posa Caixa Laietana, no? Ja, són llestos aquí. Clar, ja sí! Aquesta és la cançó aquella que em van cantar els d'allà de Prada de Conflent, em va dir allà a Mataró hi havia... És veritat! Que bon! Moltes gràcies per haver vingut i tot això, com deien abans al principi, ha estat perquè portem setmanes i mesos cantant, jugant, ballant i això, a part dels seus tutors i les seves tutores, és gràcies als especialistes de música per qui demanem un fort aplaudiment i que ens acompanyin aquí. I us demanem que ens acompanyeu una altra vegada amb aquest Muntanyes al Canigó.